Moltíssimes gràcies a tots els que heu fet possible que tinguem aquesta campanya ja des d'avui mateixa presentada i, com vos diem, la llancem per a conscienciar més si cap. Jo crec que cada dia els castellonencs, les castellonenques i també els turistes estan més conscienciats, però sempre és necessari que fem aquest tipus de campanyes. No només és el vídeo, és una campanya publicitària també en altres àmbits i, sobretot, una campanya publicitària arreu de les xarxes socials, que sabeu que per ahir apleguem a molta més gent i ho heu vist, és cada gest compta. I el que busquem és la seguretat dels ciutadans, ja vos ho he dit, i a vegades sona molt típic aquestes frases que solem dir o que sentim des de tots els àmbits quan arriba l'estiu: no fer foc en les zones forestals ni en qualsevol muntanya, no llançar els cigarrets ni fem en les zones boscoses i cridar al 112 en cas de veure fum. Com vos dic, són frases més que sonades ja per a tots nosaltres, però també són frases i gestos que poden ser vitals i que ens poden ajudar a evitar un incendi i, si no a evitar-lo, a agafar-lo a un temps encara molt prematur i que puguen els nostres bombers apagar-lo a temps. Bé, la Diputació insistís en recordar i conscienciar als ciutadans en aquests gestos i evitar això, que tinguem un estiu dur i que tinguem ninguna catàstrofe, i per això volem comptar, com vos deia, en tots els ciutadans de la província de Castelló i també en tota aquesta gent que se sume i que passen a ser ciutadans i ciutadanes de la província de Castelló en cadascun dels municipis, bé d'interior o bé de la costa, que ens visiten durant tot l'estiu. La campanya no només se queda així, evidentment els nostres bombers no només actuen en incendis, passen molt més coses arreu del nostre territori, moltes més emergències en les que ells són els protagonistes i els salvadors de moltes circumstàncies. Per això, també en les redes socials dels consorcis s'aniran fent campanyes per recomanar les activitats de muntanya, per també les activitats aquàtiques. Estava ara Javier ensenyant-me ahir totes les novetats i, per supost, com no, l'eix central, que són els incendis. Bé, les campanyes tenen que arribar a la gent, és el que li vaig demanar al diputat. Per sort, aquesta Diputació, aquest consorci, té molt bona gent treballant. Fa molt de temps que se fan campanyes, però jo us vaig demanar un passet més enllà. Crec que n'hi havia que ficar més recursos a favor de les campanyes per a poder arribar, si encara n'hi havia algú al que no arribarem, i per a poder fer també partícip als ciutadans i ciutadanes de que també és responsabilitat de tots, nostra, de tots els ciutadans, cuidar el nostre entorn, parar compte del que fem i estar atents davant qualsevol cosa que pugui sorgir per a que la resposta sigui el més ràpida possible. Bé, voldria contar-vos els mitjans que el Consorci Provincial de Bombers de la Diputació té a l'abast, però no sense abans donar les gràcies a tots i cadascun dels membres que formen el Consorci en tots els àmbits, des dels mandos més alts fins els de més avall. Tots són fonamentals. Sabeu que des del principi he intentat estar al vostre costat, donar-vos tota la importància. Per això la meva primera visita oficial com a presidenta va ser al parc de Segorbe. Seguim treballant, sé que mai pareixerà suficient, però seguim treballant amb molta intensitat i jo vos vull agrair que dia a dia cedisseu la pell per a donar aquest servici als castellonencs. I també, per supost, donar-li les gràcies al diputat i a tots ells en global, perquè gràcies a ells, gràcies a ells, el Consorci de la Diputació de Castelló pot dir avui que ho té tot preparat per a iniciar aquesta temporada, que el que volem és un estiu tranquil. Volem que siga l'estiu el que té que ser sinònim de descans, de diversió, per sabeu que tenim totes les festes arreu de tota la província, i volem seguretat, tranquil·litat i que aquesta prevenció tan important es porti a terme per a evitar coses. Se realitza des de la Diputació i des del Consorci, els que treballeu en ells ho sabeu bé, un esforç molt gran per a anar ampliant i millorant
tots aquests serveis que el Consorci dona, però així i tot, com us deia, mai és suficient i hem de tirar de més mitjans, de més inversió i de més recursos per a aquest estiu. Com bé sabeu, i sobretot ho saben els especialistes, esperem que no, però pareix que serà un estiu complicat, de molt de risc, degut sobretot a la falta de pluja, i per això aquest dispositiu és ampli i està format per tots els mitjans que ara vos detallaré per a que puguen fer la resposta més ràpida davant de qualsevol causística que ens ocorrisca. 750 efectius en total. Quan dic 750, ahí estan, evidentment, els bombers professionals, protecció civil i també els voluntaris. 200 vehicles, 5 mitjans aeris, 3 avions, 2 de càrrega i l'amfibi i els 2 helicòpters dotats de la unitat teletransportada de bombers forestals, els 4 parcs de bombers professionals, la unitat de rescat de muntanya, la unitat de rescat aquàtic, la unitat de rescat i salvament, els 5 parcs de bombers voluntaris i les 18 unitats de bombers forestals de la Generalitat que tenim assignades al nostre consorci. La UML, la unitat de maquinària i logística i la unitat de voluntaris de protecció civil. Per tant, com vos dic, gràcies al treball i a l'esforç del diputat i de tot l'equip, el Consorci Provincial de Bombers està preparat per a que, davant qualsevol emergència, que esperem que siguin les mínims possibles. Vos parlaré d'alguna novetat i nosaltres, amb l'objectiu de millorar el servei, avui també vos presentem algunes coses que van a diferenciar d'altres campanyes i novetats que el que volem en elles és aconseguir dotar de més seguretat també a tots els membres del Consorci, però sobretot als castellonencs i a les castellonenques, que són els que ens dediquem a protegir. I algunes d'elles són a partir de pocs dies, el abans que se podrà, esperem que sigui, si no a finals de la setmana que ve, a principis de l'altra, se fique ja la jefatura de guàrdia presencial 24 hores de manera provisional fins a que puguen entrar els 5 nous oficials de guàrdia, dels quals està el procés d'oposició en marxa. Aquesta era una reivindicació sindical que vam dir que compliríem i així està, i que aquestes jefatures provisionals, com bé vos dic, estaran fins que passem aquesta oposició, fins que passen aquesta oposició els nous oficials de guàrdia, que està previst que els exàmens es facin aquest mes de juliol. Anem a reforçar en tots els parcs de bombers professionals, també el abans possible, si pot ser la setmana que ve, senyor diputat, i si no a principis de l'altra, i fins al 15 de setembre, un bomber professional més en cada parc, en horari diürn, de 11 a 21 hores, i la remuneració que rebran aquests bombers professionals que faran aquesta tasca voluntària serà una remuneració pagada amb hores, al preu d'hores extraordinàries, i és una demanda que també teníem damunt de la taula. A més, la contractació urgent de 2 coordinadors forestals per a cobrir baixes del personal de la secció i la incorporació de manera immediata només arriben dels 4 nous vehicles, les autobombes forestals pesades, per a reforçar el dispositiu. Aquests vehicles van als parcs de Benicarló, d'Orpesa, de Nules i de Segorbe. La licitació acaba el 18 de juny, així que espero que l'entrega i tot sigui el més immediata possible, i a més, com a sínia que treballarem molta previsió, cosa que agraïsc al diputat i a tot l'equip, ja estan comprats 2 bombes forestals pesades més, noves, i un camió de riscos químics, un vehicle de riscos químics. Tot això està preparat per a que se'ns entregue a l'abril del 2025. La incorporació d'una nova embarcació de rescat marítim per a l'àrea operativa del Parc de la Plana Baixa, i es tracta d'una embarcació de 10 metres d'eslora per a rescat en la mar, que si no tinc mal entès va al port de Borriana.
Com veieu, al final no només ens preocupen els incendis i el que volem també és que tota aquesta gent i tots els castellonencs que disfruten de les nostres platges, de la nostra mar durant l'estiu, estiguen també el més segurs possibles. I la incorporació també de manera immediata dels nous 23 voluntaris de protecció civil. Aquestes, com vos deia al principi, són les novetats i són novetats fruit del treball intens que portem des de la Diputació i des del Consorci per a comptar amb tots els mitjans possibles. Així que, com jo es dia a l'equip, el que volem desitjar-li als castellonencs i a les castellonenques i a tots els visitants és que en aquest estiu la calor només provinga del sol i que no provinga mai de ningú incendi, que nosaltres des de la Diputació, amb més conscienciació, amb més mitjans i amb més seguretat, anem a seguir treballant per un estiu en el que puguem celebrar i no calgui lamentar res. I ja sabeu que no tinguem cap emergència és complicat i és cosa del treball conjunt de tots, però en el cas que alguna cosa passe, com bé vos deia, i gràcies a l'esforç i al treball, el Consorci Provincial de Bombers ho té tot preparat i acabant com començava la campanya, cada gest compta i nosaltres volem dir-li als ciutadans que comptem amb ells per a que sigui l'estiu el més tranquil possible.